finalitza una nova edició del Poesia Manta. Per tercer any consecutiu, l'Associació Cultural Escallot ha apostat per un cicle carregat de recitals per impregnar Cardedeu de poesia. Creiem que Cardedeu, sent un poble eminentment cultural, havia de tenir una opció poètica, perquè la poesia actualment està molt, molt arrelada a tot arreu del territori. Els poetes convidats al darrer acte del PAM han estat en David Canyo, la Maritxell Cucurella Jorba, la Mireia Companys, en Pau Gené, en Carla Rabassa i la Maria Sevilla. Tots sis, amb perfils molt diferents i amb un punt d'humor, han recitat versos dels seus respectius poemaris, poemaris que el públic ha pogut comprar a l'entrada del petit Tarambana. Aquesta edició ha estat molt molt treballada, és a dir, hem, hem, escollit diferents poetes amb diferents poètiques diferents, diferents maneres de treballar la poesia i diferents maneres d'expressar-la i la intenció era que la gent que vingués en aquest recital pogués veure diferents maneres de fer poesia. La mirada reculant la traça dels teus òrgans escrivint els nostres noms contra l'asfalt, contra l'eterna joventut el PAM va néixer tres anys enrere com una nova proposta artística que tingués com a eix central la poesia i fer arribar tot tipus de públic. Amb l'èxit d'aquesta edició, el festival aconsegueix mantenir-se dins del programa d'actes del mes de novembre de la Vila. Veient la participació de la gent ens, fa, ens anima i ens ajuda a tenir ganes de continuar. El PAM ha estat molt ben acompanyat un any més pel públic de Cardedeu i Rodalies. Com diu la Núria Busquet, hi ha PAM per anys.